Hola, amics del Bancalet. Avui toca carabasses. Primer us vull contar la meva curta experiència amb aquest cultiu. Amb aquest només? Sí, este cultiu i tots, ja ho sabeu. L'any passat vaig plantar 4 carabasses i no vaig treure cap fruit. Em van explicar una possible causa i avui poso en pràctica eixa solució per a evitar-ho. És una cosa que faré tant a les carabasses com als cogombres. A nosaltres ens interessa que hi hagi més flors femelles que mascles. I això ho aconseguim estressant la planta. Jo l'any passat tenia una planta de carabassa molt llarga amb moltes flors mascle, però cap femella. A l'estressar a la planta l'obligues a lluitar per la seva supervivència d'alguna manera, fent més flors femenines que al cap i a la fi produiran eixes llavors que seran les futures plantes. I hi ha més causes que poden influir en la no aparició d'aquestes flors femelles. Jo seguisc l'assaig-error. Este any provaré este remei i a veure com va evolucionant. En propers seguiments veureu si en treu més o no en treu més. Podeu veure, així està la rama principal, que és de la terra, que hi estan les arrels, i s'allarga, és una rama llarga principal on hi deixem flors a un costat i a l'altre, i flors que podeu veure, flors masculines. Jo l'any passat es van fer llargues i tot eren flors mascles. El que haurem de fer és obligar a la planta, el que vos he dit abans, a crear més flors. Com ho fem? Doncs tallant este cap, sense por, el tallem. Aquesta d'ací igual. Està veient que està fent-se molt gran. Comença d'aquí i arriba així. Així que tallem. Este seria un altre. El mateix fem amb els cogombres. Així seria el cap, que el tallarem. Per a continuar estressant a la planta i que ens produïsca més pepinos. Una altra manera, alleugerar de fulla. Per exemple, aquestes carabassetes estan molt plenes de fulla i vaig alleugerar-les una miqueta. Hem molt de cuidadet de no tallar cap flor, però sí que cuidarem de flors. Primer, les que són més velles. Per exemple, aquesta així.
I així amb totes les altres. Veiem esta. Aquesta que és més velleta, també. El mateix he de fer amb aquestes carabassetes. Podeu veure que ja tinc un fruit que està formant-se i anem a llevar-li les fulles malaltes i a llevar-li unes quantes més. Per exemple, aquesta té 1, 2, 3, 4, 5. Pues deixar-li en 3. I llevaré aquesta de baix i llevaré també la flor mascle que no s'ha... que ja s'ha acabat. A veure si. I aquesta que està en terra. Esta igual. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, està en terra, esta també la tallaré. Aquesta i aquesta. Com sempre dic, jo mestre de res, aprenent perpetu de tot. Moltes gràcies per estar ahí darrere i m'agradaria que fareu algun comentari de què vos ha semblat aquest vídeo. Us espero la setmana que ve, així, al bancalet de Tino i Pepa. Adeu!